La Guàrdia Civil ha iniciat avui de matí un operatiu policial que té entre els seus objectius el Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Sant Josep de sa Talaia. També s'han fet escorcolls a 5 domicilis de diferents llocs de l'illa d'Eivissa. Els agents han fet sortir de les dependències municipals els regidors i treballadors, a excepció dels que fan feina a l'àrea urbanística. Els treballadors han format rotllades al carrer i comentaven el dispositiu. Bon dia. El Batlle de Sant Josep i regidor responsable de l'àrea d'urbanisme ha quedat a l'interior de les dependències municipals per donar resposta a les peticions dels investigadors. I a Mallorca, un home que fingia ser empleat del Consell de Mallorca ha acceptat un any de presó per estafar 34 persones. El condemnat és un veí de Son Cervera que durant 2015 visitava bars de Sa Pobla, Santa Margalida i Petra, on proposava contractar personal per fer feina en la neteja de camins amb un sou d'entre 1.200 i 1.500 euros. Abans, però, cobrava dels estafats 150 euros que fictíciament dedicava a tramitar els permisos per a la contractació. I quan la legislatura està a punt de concloure, alguns consellers han volgut acomiadar-se i fer balanç de la feina feta. Avui ha estat el torn de la consellera d'Hisenda en funcions, que ha assegurat que les Illes Balears tenen una bona salut financera. Rosario Sánchez ha afirmat que la situació econòmica és prou sòlida per mantenir el benestar i fer front també a situacions complicades. El conseller d'Educació, Martí Marc, ha aprofitat la mesa sectorial per treure pit pels acords aconseguits aquests 4 anys. N'ha destacat els acords professionals de l'ensenyament públic i concertat, la reducció del nombre d'interins i també la millora dels centres docents. El full de ruta a Vic, quin impacte tindrà els aprenentatges? L'aeroport d'Eivissa viu un altre estiu d'obres. El motiu és la construcció d'un altre edifici de 2 plantes destinat a l'aparcament. El pàrquing ha d'estar acabat l'any que ve i tindrà capacitat per a 500 cotxes. En només unes hores, Port de les Illes ja ha rebut 200 peticions de reserves per ocupar els punts de fondeig autoritzats aquest estiu. Els preus per fondejar 24 hores espais com Sant Elm, Formentor, s'Espalmador o Silla d'en Colom oscil·len entre els 16 i els 182 euros. I la jove cantautora mallorquina Maria Jaume estrena videoclip. Du per títol Lo que romp és curet i es correspon amb el nou senzill del seu darrer treball. Maria Jaume és l'autora de la música i la lletra d'un treball que compta amb la producció de Lluís Cabot, de Da Souza. La compositora de Lloret de Vista Alegre consolida una carrera que no atura de créixer després d'haver guanyat fa 3 anys el concurs Sona Nou. Que no siguis tu, però ja saps que és mal.